L'Ajuntament d'Olvan ha rebut la visita de la presidenta de la Diputació de Barcelona, Mercè Conesa, en el marc de les avaluacions de les inversions pactades a les meses de concertació que l'ens supramunicipal està duent a terme a la demarcació. A la reunió de treball que ha mantingut amb l'alcalde, regidors i el president del Consell Comarcal del Berguedà, s'ha tractat un dels projectes vitals pel poble d'Olvan, la portada d'aigües des de Cal Rosal per assegurar el subministrament de cabal durant l'època de secada. A Cal Rosal hi ha una captació al riu Llobregat i, per tant, doncs, no hi ha problema, però sí que a Olvan poble hi ha estius que tenim greus problemes de subministrament. Hem arribat cada estiu allò justet, justet. Bé, el que, diguem, l'obra principal, a part d'altres obres menors de la xarxa ja de veïnal, seria la interconnexió de les xarxes amb Alta, senzillament, per tenir cabal suficient a Olvan poble. El projecte està encara en fase de disseny i el que més preocupa és el finançament. De moment, Olvan vol acollir-se a la línia d'ajuts que ha obert l'Agència Catalana de l'Aigua. Nosaltres ens hem compromès com a Diputació de Barcelona a fer una reunió amb l'ACA per veure en quina situació està aquesta portada d'aigües i poder col·laborar amb aquesta portada d'aigües, que entenem que és important i fonamental. Després de la reunió a l'Ajuntament, la presidenta ha volgut visitar l'edifici de serveis del polígon de Roca Rodona. Aquest edifici va quedar inacabat després de l'urbanització inicial del polígon d'Olvan i l'Ajuntament busca finançament per poder-lo enllestir després que la Generalitat denegués el permís per canviar una subvenció de 250.000 euros destinada a la construcció del centre cívic de Cal Rosal i que l'Ajuntament volia fer servir per acabar l'edifici de serveis. La presidenta de la Diputació s'ha mostrat disposada a ajudar el poble d'Olvan per enllestir aquest espai. Sabem que hi ha hagut algunes problemàtiques de gestió i, per tant, de subvencions que no s'han pogut assolir. Per tant, nosaltres mirarem a través del Consell Comarcal i de l'estratègia de dotar a tota la comarca d'un reforç en els polígons industrials com podem fer una acció específica en el cas d'Olvan. L'edifici havia d'acollir la nova seu de l'oficina, al Berguedà, del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. Però en haver-se denegat el permís de desviament de subvenció, el trasllat s'ha hagut de posposar per a finals d'any si l'Ajuntament aconsegueix el finançament suficient per completar els treballs.